Bé, l'esquema de la presentació, doncs, començarem descrivint breument en què consisteix el model CPS que ha desenvolupat la City Protocol Society per a l'Open Data Repository. Tot seguit, explicarem com està integrada aquesta analítica de dades dintre del repositori que hem desenvolupat. A continuació, explicarem en què consisteix la federació de dades i veurem alguns exemples d'utilització d'aquesta federació. I finalment el Toni us parlarà sobre l'ús i el manteniment dels repositoris de dades. Bé, la City Protocol Society el que ha fet és desenvolupar un model de ciutat comú. Un model de ciutat comú per facilitar l'intercanvi de dades, d'informació i de bones pràctiques tant entre ciutats com entre regions de tot el món. Llavors, aquest model de ciutat comú està composat per el que en diem una anatomia de ciutat, una ontologia de la ciutat i uns indicadors de ciutat. Aquí a la dreta, per exemple, el que tenim és el que seria l'anatomia de la ciutat. Aquesta anatomia de la ciutat està dividida en tres sistemes, que serien l'estructura, les interaccions i la societat. Dintre d'aquests sistemes hi ha subsistemes, per exemple, dintre del sistema d'interaccions al mig, aquí sota tenim el subsistema d'informació. Dintre del subsistema d'informació és on trobem totes les dades que nosaltres proposem incloure en els repositoris de dades obertes. Bé, aquesta seria una ampliació de la plataforma d'informació. Aquesta plataforma d'informació el que conté és integra tots els fluxos de dades que circulen entre les diferents capes que formen l'anatomia de la ciutat. Tots els sistemes i subsistemes que formen l'anatomia de la ciutat. Bé, què s'ha de fer amb aquestes dades? Què proposem fer amb aquestes dades? Doncs, les dades obertes el que s'hauria de fer és, primer que res, anotar-les de la manera deguda utilitzant l'ontologia que nosaltres hem definit per tal de facilitar l'avaluació dels indicadors de ciutat que nosaltres hem proposat. L'objectiu d'aconseguir unes ciutats o unes regions fer lliure empreses, a tothom en general, tota la societat en general. Per què? Perquè en una societat que està dirigida per les dades, està clar que la clau del desenvolupament socioeconòmic són aquestes dades. Aquestes dades com estan disponibles per tothom? Doncs utilitzant els repositoris de dades. Els repositoris de dades es troben per trobar les dades i també uns estàndards de treball. Repositoris de dades n'hi ha principalment de dos tipus. Seríem els open source, els lliures, i els comercials, els de pagament. La filosofia de la City Protocol Society és utilitzar software lliure, llavors el que fem és proposem un repositori de dades que és el SECAN. Llavors ara anem a descobrir en què consisteix aquest repositori de dades. El SECAN, com us he dit, és un repositori de dades que és obert, està desenvolupat a Anglaterra per l'Open Knowledge Foundation, està implementat en Python i com a principals característiques doncs trobem que té una interfície web molt fàcil d'utilitzar, té un conjunt enriquit de metadades, té facilitats per visualització de dades i fer analítica de dades. Aquestes facilitats per a la visualització de dades i l'analítica estan lleugerament limitades, però això no serà un problema pel que explicarem tot seguit. Ens ofereix doncs, un bon control d'accés a les dades, es pot integrar l'emmagatzematge de les dades. També, com a cosa interessant que explicarem en aquesta presentació, conté una estructura federada a través dels hardware sets del repositori. I per últim, el que fa molt interessant és que té mecanismes, ens ofereix uns mecanismes per extendir les capabilities del
ens permet extendir les característiques del repositori, amb la qual cosa podem superar les limitacions inicials que teníem en visualització de dades i anàlisi de dades. Bé, com es fan aquestes extensions, com es poden implementar aquestes extensions al repositori Secant i què és el que hem fet nosaltres a la City Protocol Society? Bé, el Secant el que té és una capa de gestió de les dades obertes i nosaltres a la City Protocol el que hem fet és implementar mitjançant un plugin per fer anotació de dades. Aquest etiquetatge que comentàvem abans utilitzant l'ontologia. A més, hi ha una capa d'analítica de dades i aquí, utilitzant el Jupyter, el que hem fet és també enriquir, extendir el Secant amb una extensió per fer analítica de dades i visualització. Bé, quines són les característiques que oferim nosaltres en aquesta extensió del Secant? Bé, pel que respecta als conjunts de dades, hem creat un nou dataset, un nou conjunt de dades, que és el City Protocol Society Dataset, que el que conté són uns camps per guardar-hi metainformació, metadades, corresponents tant a l'anatomia de la ciutat com als indicadors. A més, oferim un mecanisme de federació, tot seguit també ho descriurem, i també el que hem apostat per utilitzar un motor de notebook per fer la part d'analítica de dades. Tot seguit, explicarem aquestes principals característiques amb més detall. Pel que respecta als datasets, als conjunts de dades, el que hem afegit, com veieu aquí a la part de la dreta, són una sèrie de metadades, la facilitat d'etiquetar els conjunts de dades, Sí, cortamos ahora. Ya. No hacemos más, vale, un segundo, por favor. A part de federació de dades, el que hem fet, bueno, està en fase de prototipus encara això, però el que hem fet és desenvolupar un portal per la federació de dades que amb l'objectiu que sigui el punt principal d'accés a tots els repositoris de dades que compleixin amb el model de la CPS. Amb tots els models del món hi hauria aquest portal central on tindríem accés a tots aquests repositoris. Com es carregarien aquests repositoris, com es faria la federació de dades? Doncs utilitzant els recolectors, els harvesters del Secant, que és una eina que ens permet fer extracció de metadades de manera automàtica. Bé, aquestes dades federades s'organitzen amb el que es coneix en capítols, els capítols de la CPS, de la City Protocol Society. Llavors, el flux de dades aniria de sota, per exemple, suposem que tenim un repositori de dades de la ciutat de Reus, no? Aquest repositori de dades estaria inclòs dintre d'un capítol, l'organització d'un capítol de la CPS catalana, que és, precisament es va presentar ahir. Aquestes dades a la vegada estarien incloses dintre del CPS per Europa i així fins a arribar al portal principal que seria l'Open Data CPS de la City Protocols. Els capítols, l'organització d'aquestes dades, estan organitzades per, com hem dit ara, capítols, i dintre d'aquests capítols hi anirien englobades totes les ciutats. Les ciutats, a la seva vegada, cadascuna de les ciutats organitza el que se'n diu un grup. Estan organitzades per grups. Aquí teniu, per exemple, aquí sota, dos exemples de dades de Vilanova i la Geltrú. Hi ha 17 conjunts de dades i de l'Ajuntament de Reus hi ha 5 conjunts de dades. Això, cadascun d'ells constitueix un grup diferent i tots dos estan organitzats dintre del chapter, del capítol català. Què contenen els grups? Doncs bé, com us he dit abans, un grup del Secant està creat per cada ciutat i el que contenen són totes les dades que han estat recollides a través del procés de federació relatives a aquella ciutat. Aquí tenim exemples de ciutats de tot el món que tenim organitzades així en grups, doncs Ajuntament de Reus, Amsterdam, Dublín, Vitoria, Gènova i Vilanova.
Bé, què ens permet això? Aquest etiquetatge de les dades ens permet no solament fer búsquedes d'informació de manera geogràfica, a diferents jerarquies, a nivell més local, a nivell regional o a nivell mundial, sinó que a més podem utilitzar l'etiquetatge que hem fet de les dades, utilitzant l'ontologia, per buscar informació per les diferents capes que conformen l'anatomia de la ciutat. Llavors tenim informació a nivell de sistema d'anatomia, tenim informació a nivell de subsistema, a nivell de referències i a nivell dels indicadors de la City Protocol Society. Totes aquestes dades on estan emmagatzemades? Doncs bé, les dades es mantenen emmagatzemades a la ubicació original. Si veieu aquí emmarcat en vermell, hi ha un exemple de la URL de les dades de Dublín. Les dades es consulten i emmagatzemen al lloc original, però a més el repositori Secant ens ofereix la possibilitat d'utilitzar una eina que és el Data Pusher, que ens permet descarregar aquestes dades per si ens interessa fer algun processament amb elles que requereix més memòria o el que sigui. No? Llavors es pot oferir resultats en forma de grids, de gràfiques, de visualitzacions de mapes. Bé, en quant als serveis d'anàlisi de dades que oferim, que proposem, estan tots ells integrats dintre del mateix repositori de la CPS. Llavors, per què poden ser interessants els anàlisis de dades? Doncs per fer anàlisi de dades exploratori, per realitzar visualitzacions més avançades, per calcular indicadors interessants per al nostre estudi, i a més també ens faciliten la creació d'anàlisis ben documentats, informes estàndard, i ens facilitaran també les components, els ingredients per construir dashboards d'informació, com veurem tot seguit. Bé, aquesta analítica de dades la fem utilitzant els notebooks. Per què utilitzem els notebooks? Els notebooks tenen dos avantatges, que és el que ens ha fet decantar per ells, i són aquestes d'aquí. La primera, que donen facilitat, suporten llenguatges múltiples. Es pot escriure, fer anàlisi amb Python, amb Scala, amb R, amb qualsevol d'aquests. I la segona gran avantatge que ofereixen és que són escalables, ens permeten escalabilitat, i això ens permet arribar a fer analítica Big Data, de grans quantitats de dades, via Spark o Hadoop. I aquí tenim un exemple d'anàlisi i visualització de dades de Dublín, on aquest seria un notebook, on tenim al principi el codi Python que fa la part de l'anàlisi, i tot seguit hi ha el resultat visual. Bé, aquests notebooks també ens permeten, ens generen i ens proporcionen la informació bàsica per desenvolupar dashboards. Que es pot, doncs aquí teniu uns exemples d'un dashboard. Bé, i a més també la part d'analítica de dades es pot capturar, analitzar i visualitzar dades de sensors. Per exemple, el Sentilo, doncs aquí tenim dades de sensors de soroll de Barcelona, doncs es poden també manipular i treballar amb elles. Bé, i ara el meu company, el Toni Guillén, us parlarà. Gràcies. Molt bé, gràcies. Mireu, soc en Toni Guillén i represento... gràcies. És aquest botó, no? És aquest? És aquest? Represento SI Projects. A veure, com es fa això? L'has de consultar? Molt bé. Molt bé. Sí, no se sent. Gràcies. Represento SI Projects, una empresa que treballem en diferents àmbits en consultoria i integració, però hi ha una part de la nostra activitat que està dedicada a dades obertes i anàlisi de grans volums de dades, a Big Data Analytics. Estem vinculats a la City Protocol Society des dels seus inicis. Som membres, ahir es va anunciar el capítol català de la City Protocol Society, som un dels membres fundadors.
En la nostra activitat, en el tema d'anàlisi de dades, estem vinculats i treballem en col·laboració amb un departament de recerca de la Universitat Rovira i Virgili, que es diu Biocenit. Això no funciona. Passa-ho tu, si vols. A veure. Bé, és igual, puc explicar-ho bé. I el que us volia explicar avui és que això que s'ha explicat, evidentment nosaltres tenim plena convicció en la City Protocol Society com aquella societat, bueno, sabeu que hi ha una norma ISO a la qual estem vinculats i que en el futur adoptarà això. Nosaltres creiem que tot el treball que estem fent en portals de dades obertes té sentit que estiguin estandarditzats, siguin intercanviables, passa l'última, siguin federables. I hem portat a la pràctica això en una experiència que ha estat anunciada aquesta setmana aquí en el Congrés, com a primera vegada que s'implementa a la pràctica els estàndards de la City Protocol Society a la ciutat de Reus. És un projecte que va començar fa 2 mesos, l'abast que té és d'oferir 30 datasets d'acord en el framework de la City Protocol Society, els indicadors, bé, tot el que ens ha explicat l'Albert, i ara ja estan disponibles per visualitzar, ja estan oberts 5 datasets. Vale? Aquí veieu la nostra associació en el Biocenit. La nostra activitat és treballar en tots aquests àmbits, però el que vull venir a explicar i el que m'interessava transmetre és que tot això no és teoria, que fins ara podíem, en base als documents que publica la CPS, podíem creure que era teoria, sinó que ja és aplicable, està aplicat i està en funcionament. I si hi ha alguna pregunta per l'Albert o per mi, estarem encantats de respondre. Suposo que més per l'Albert, que ha donat bastant contingut. Hi ha alguna qüestió? No? Doncs moltes gràcies a tots i fins una altra. Si teniu interès, aquestes són les referències que podeu visitar al web de la City Protocol Society, del grup de recerca Biocenit, o el DC Projects. Moltes gràcies.